ganes de liquidar-ho ja. Però jo no entenc quan dieu que s'està fent llarg. A mi no se m'està fent llarg anar a 12 i a 11 i a 13 punts del Madrid. A mi el que se'm feia llarg era l'any passat haver d'anar pel segon lloc. Això sí que se'm feia llarg a mi. Se'm feia una eternitat. Això sí que era una eternitat. Ara quan veus la classificació, a mi no se'm fa llarga la classificació. Jo la veig i em fa feliç. Em fa feliç. I en canvi, doncs, l'entorn i vosaltres dieu que se'm fa llarg. Se'm fa llarg el què? Però si estem per guanyar la Lliga. Mare, jo a vegades les coses no les entenc. No les entenc. Jo m'ho estic passant bé en aquesta Lliga. M'ho estic passant bé. Crec que estem competint molt bé. Estem 11 punts actualment, queden 7 jornades. Qui no hagués firmat això sent culer? Doncs, home, jo m'ho estic passant de meravella, tot i que les coses a vegades no surten. L'altre dia hem de ser honestos, vam fer el pitjor partit de la temporada, sí. Però demà és una oportunitat bona, a 11 punts, juguem a casa, l'afició està entregada, hi ha il·lusió de guanyar aquesta Lliga, doncs l'escenari no té res a veure amb l'any passat. L'any passat sí que es feia llarg, es feia molt llarg, aquest any no.